explicarem la descomposició de la llum blanca. La llum blanca es descompon amb els 7 colors de l'arc de Sant Martí. Els rajos de sol atravessen les gotes de la pluja. Nosaltres ho hem experimentat tal com ho va experimentar Newton, amb un prisma òptic. Ja m'ha sortit! Sí! Por fin! Després vam construir el disc de Newton. Com ho van fer? Vam imprimir amb uns cercles amb 7 sectors. Aquests sectors els teníem que pintar amb els colors de l'arc de Sant Martí i amb ordre dels colors. Quan ho vam tenir, vam enganxar un cartró i el vam tallar a la mesura del cercle. I després li vam clavar un escuradents just pel mig. I què va passar? Que els 7 colors es van barrejar i va aparèixer el color blanc.